Molt bones a tots i a totes, benvingudes i benvinguts a Ans Cigalats. Estem en el podcast número 6 i avui tractarem alguns temes polèmics perquè estem una mica fins al gorro de certes coses i estem una mica negatius en aquest podcast, però sempre intentarem tractar-ho de la millor manera possible. El primer tema que vull tractar amb vosaltres és el tema de l'SX3, que com bé sabreu, la gent que segui una mica l'actualitat en català, és el canal juvenil, tant molt juvenil com juvenil sense més ni més. I estem veient, sobretot, qui estem seguint o intentant seguir les sèries una mica més de prop. Ja ho vam intentar tot al final de l'any passat, en totes les sèries com Inazuma, després Sakureta, Black Clover i tal. El que passa és que estem veient que hi ha uns mesos en el que no hi ha molt contingut. Cert, i també està com mal portat i, bueno, això. Que suposo que ara anirem a indagar, però és això, com tu dius, no acaba de potser ser com se'ns havia promès o com potser haguéssim volgut esperar. Exacte. Home, jo pel que he vist a la plataforma només tenen disponibles 3 o 4 sèries d'animació. La majoria d'altres programes són programes per nanos molt petits o programes infantils rotllo d'animació normal. I si el que es pretenia fer era un nou el que seria TXSL, que era una franja d'animació que es feia abans, amb el TXSL jo veig que és una animació molt pobra i que la majoria de programes són programació antiga que jo ja havia vist en el seu moment i que molts que estem aquí segurament també. Que està bé, però potser només he vist un parell de sèries que no estaven incorporades. Però vols que siguin actualment a la pàgina web, perquè també això és altra. Que com es van traient, no t'enteres a quines han tingut de llicència o quines no. Clar, aquí nosaltres des d'en Cigalats, el mes de febrer aproximadament, crec que va ser, que estava a l'AVEN, ja vam fer un petit incís en aquest tipus de temàtiques i vam dir, aviam què passarà de cara a l'estiu, aviam què passarà de cara al setembre, per suposat encara no és setembre, ni hem acabat l'estiu, però bueno, diguem que les coses han seguit una mica seguint aquesta dinàmica força pobra, molt desèrtica i no estem veient un avanç en cap camp, perquè nosaltres, per exemple, vam comentar en aquest podcast que ens agradaria veure no només més sèries, sinó també més transparència a l'hora de comunicar. Creiem que tant les xarxes de Twitter o altres tipus de mitjans de comunicació, potser la televisió, ràdio, etc., o fins i tot YouTube, com ni TikTok i tal, doncs no estan donant la visibilitat que nosaltres busquem. I el suport que també se li ha de donar. Com tu mateix estàs dient i comentant, crec que realment no se li està invertint ni el temps ni l'economia, per així dir, del que se li hauria de donar, perquè és que la visibilitat jo crec que al final passa a ser, dels que som nosaltres els que potser indaguem en trobar aquesta informació i en saber què es publica, què no es publica, quan es publica, què es publicarà, però per part d'això, de la corporació de TV3, sento que és tot molt, ostres, molt opac. Molt opac. Bueno, i que jo sí he de dir una cosa. Mira, jo me'n recordo que l'única cosa que he vist en televisió a TV3 anunciant-se al canal va ser un comercial de l'obertura del canal, al qual bàsicament sortien 4 xavals ballant no sé què dansos, però en si ni se traducien el contingut, ni crec que ningú, una persona que sigués veient TV3 digués tinc interès en saber què va aquesta cosa, i la majoria de gent més adulta que pensava això és un canal per nanos, al qual emitiran programació més infantil, però no això, i de sèries d'animació i tot això, si no estàs posat en xarxes socials, no arriba la informació. Dubto molt que si ara sortíssim i preguntéssim a diverses persones del carrer normal no sabrien que estan remitint aquestes sèries ni la plataforma que existeix. I moltes vegades segurament no sabien ni que siguin doblades al català. Sí, jo en aquest cas segueixo l'SX3 a les plataformes i sí que veig que potser hi ha cert contingut, certs programes com per exemple tots aquests de ball, de K-pop, sí que fan vídeos, s'ha posat molt a tope per això, hi ha coreografies i veus que sí que hi ha com aquesta difusió, però no és equivalent a la de les sèries que tampoc sento que no se li ha de treure valor
justament crec que és això, tot el contrari. Si saps que sí que tindrà visibilitat, perquè no deixen de ser baix i ara és algú que es du molt, diguéssim que ja es publicitarà per si mateix, amb aquestes altres coses feu alguns vídeos de, no sé, per fomentar la sèrie, o, no sé, parlar d'algun personatge d'aquella mateixa sèrie, o, no sé, coses és que hi ha mil maneres realment, però és que sento que ni així. Potser quan s'estrena sí que hi ha com aquests 3 anuncis, però ja està. Exacte. Sí, jo estic veient que estan intentant fer una balança entre contingut que no sigui específicament d'animació, amb altres tipus de contingut que pot ser més per joves, tema de ball, tema de que s'hi van dels grups musicals, que ser infocar, etc. O el random, que també està molt a tope fins... Bueno, tampoc l'he vist molt, la veritat, però... És el del noi i la noia, no? Sí, exacte. I sí que també està el grup aquest que porten com màscares i tal, però a mi el que em falta és, per exemple, sí que és veritat que quan s'anuncien sèries i estàs molt posat dintre de les xarxes, més o menys ho pots anar cantant. Que això entenc que la gent que està molt posats no serà un problema. Però per la gent que potser està més fora de l'àmbit d'estar a Twitter, estar tot el dia a TikTok, perquè, siguem sincers, si no estàs dintre del cercle, és molt complicat. Aleshores, jo el que veig és a part de la falta de transparència, és quan una sèrie s'acaba, com va ser la primera temporada de Guardians de la Nit, doncs no saps res fins que, d'avui volta un dia, s'aixequen i diuen, bueno, va, ha passat això. I tu, hòstia, és que han passat, jo què sé, 4 mesos, 5 mesos, en aquest lapsus de temps que ha passat. O sigui, ningú, no sé, podrien dir, estem treballant en això, o jo què sé, espereu-vos a l'estiu perquè tal, passarà tal. Jo preferiria que ens comentessin certes coses. Clar, per això també ja no sé fins a quin punt ho volen com mantenir en secret. Que òbviament, o sigui, jo agrairia aquesta informació, però també entenc que no sé fins a quin punt tenen permès anunciar totes aquestes coses. També jo sempre espero que si doblen algun cert contingut és perquè volen mantenir una continuïtat. Què passa? Que sí que els que hem consumit aquest tipus de contingut en versió original sabem que potser hi ha una transició d'edat i de contingut. Clar, aquí és on arriba també la nostra incertesa, de dir, hòstia, potser la primera temporada és una iniciació i el contingut és com molt per 14 a 15. Si la segona sí que saps que allò ja es posa més violent, aquí és on anem a preguntar-nos, ostres, si no preteneu doblar-ho per falta d'això, per manca, diguéssim, de que el contingut no els hi serveix per violent, doncs no us plantegeu anar a doblar una primera temporada si després no hi ha aquesta continuïtat. No poseu, diguéssim, la mel a la boca quan després sostraurà tot aquest contingut. Sento que no és intel·ligent. Llavors, jo vull creure que realment, perquè vaig escoltar, volen com obrir una plataforma de streaming i que, o inclús el tema aquest d'augmentar la franja d'edat, que també volen dedicar-se a això, a obrir com una franja més cap a adultes, que allò es pugui portar cap aquí a part. Si no és així, òbviament, jo sento que s'haurà invertit un temps i uns diners erronis. És que jo crec que el problema principal que té el canal és que s'ha hagut obrir un canal d'anime enfocant-lo a un públic que em sembla que està més 13, em sembla que el tope de la cria... Clar, estem parlant que és un pedi molt baix per la majoria de sèries d'animes. Sí que et donarà per una Conan, sí que et donarà per l'univers, per un Raman, que són els que estan produint, però clar, per exemple, a mi també m'agradaria que hi hagués contingut una mica més per adults a la plataforma. Per exemple, un Bleach, un Evangelion, el dia d'avui seria impossible emitir-lo per aquest canal perquè els peguis serien o més 18 o més 16, que ja no està dintre. Jo crec que TV3 tindria que fer una aposta ferma en obrir un canal rotllo TXL, que volgués una franquícia més d'adolescents i un públic inclús enfocar-lo cap a que puguin haver animacions d'adult. Si no, tindrà el problema que moltes temporades, quan la temporada es posi més gore, no es podrà emitir perquè no s'aplegui.
cosa que això suposo que té més complicacions amb el món televisiu i tot això, però jo crec que va ser un canal d'anime que té que pensar amb això, perquè què passa a emitir? Detectiu Conan i quantes sèries infantils? Òbviament amb això passarà que al final acabarà la plataforma de l'oblit. És que a mi la sensació que em dona actualment, que sí, és veritat que la gent que ho seguim, doncs més o menys estem atents, i suposo que seran bastantes persones, entenc, no crec que siguin quatre més desperdigats per ahí, segur que hi ha molta gent que està pendent d'això, això no poso en dubte. Però clar, és aquesta sensació de dir, clar, van apostar de manera molt ferma, me'n recordo que el primer comunicat era en plan, hi haurà una aplicació per les televisions de Smart TV, tal, no sé què, pel mòbil, tal, no sé què, perfecte, puta mare, van començar amb Haikyuu. Bé, ens van dir, hi haurà Guardians, hi haurà Black Clover, hi haurà tornarà Sakureta, tal, no sé què. Això està molt bé fins que tot això s'acaba, perquè clar, qui hagi vist Inuyasha abans, doncs diu, vale, està Inuyasha, està molt bé, però clar, l'hem vist 20.000 vegades. Qui ha vist Ranma abans diu, vale, està Ranma, però la veig per veure-la perquè no n'hi ha molt més. Me'n recordo que van doblar la pel·li de Digimon i la Mazinger, que tot això està molt bé, però són com coses molt puntuals, o sigui, o t'ho trobes de cara o ha desaparegut. Perquè o entres d'aquí a 2 setmanes o dius, ja està. És que això el temps tampoc, home. M'he perdut. A mi el tema que va així per temps és una fastidiada, perquè, per exemple, això dona pas a que molta gent, doncs si jo, per exemple, ara descobro, mira, hòsties, no sabia que Haikyuu estava doblada en català, vaig a mirar-la, vale, ja no està a la plataforma, segurament, bueno, no, aquesta sèrie no està. Llavors, o la mires mitjançant canals no oficials, o busques la vida a una plataforma que tingui drets que no sigui actualment drets. També... I altra cosa és que estigui en català, que és el que ho és difícil. Jo trobo que estaria bé que la mateixa TV3, que jo aquí ja no sé fins a quin punt, vol mantenir aquesta vinculació o no, però estaria bé que de tot el contingut que emet TV3, el mateix canal de TV3 et digués, bueno, si en algun moment no trobes aquest contingut, el podràs trobar en aquesta plataforma. Què passa? Que a mi m'ha passat de potser conèixer algú i em diu, ostres, vull veure la primera temporada de Kimetsu. I jo dir-li, la primera temporada de Kimetsu, els drets els té Selecta Vision. Què passa? Que en el seu dia es van doblar català, no els trobaràs ni a Netflix, no els trobaràs ni a Amazon, no els trobaràs a Crunchyroll, crec que tampoc. Clar, on la trobes? Clar, si es té Selecta, has d'intuir que estaran a la plataforma Selecta, però crec que inclús no sé si, pot ser que estigui, però no sé si també inclús la pots trobar en català, no en tinc ni idea. O sigui, per mi ha sigut també, o sigui, trobes les altres, crec, a Crunchyroll i potser en alguna altra plataforma, però ja són això la segona i la tercera. I la primera dius, ostres, doncs, clar, com puc començar una sèrie si no puc començar ni la primera? Clar, és que et quedes a mirar en gallumbos. Llavors això, sento que si TV3, doncs en aquell moment, o almenys com a contingut català, que jo consumeixo, estaria bé que deleguessin o diguessin, vale, si tu vols veure aquest contingut que ja no tenim nosaltres, el trobaràs en aquesta aplicació. Que és això, que ni deleguin una miqueta tot l'altre. Clar, sí que és veritat que és el que deia abans, si estàs tot el dia a xarxes, com més o menys estem nosaltres i molta altra gent, més o menys te n'enteres de que, per exemple, Yu Hakusho, si no em feia la memòria, sí que està a Anime Box aquest, que és el del Selecta, però és el mateix, o sigui, tu ja estàs donant, diguem, uns diners a la corporació perquè dobli certes coses i en el punt en què se't troben aquestes 2 setmanes o més o el que sigui, ja has de pagar un altre servei que va a part dels que ja pagues, com pot ser Prime, com pot ser Netflix o Crunchyroll, com és el meu cas, i ja has de pagar a l'Anime Box, que és una pasta. I potser és el que deia ell, si no estàs molt posat, hòstia, aquesta està, l'altra no està, l'altra no sé què. Igual com les sèries aquestes de Naruto, les pel·lícules de Naruto i Boruto, clar, o sigui, a TV3 li interessa que es miri més contingut en català. Cony, doncs això, arribar com en algun acord amb aquesta aplicació, jo què sé, regala un mes, 2 mesos gratis, o inclús, no sé, informa de dir, aquest contingut en 2 setmanes que desapareixerà, el trobaràs en aquesta aplicació. I, vale, pensaràs en aquest punt de dir, ostres, una altra aplicació, però bueno, hi haurà gent que segurament, per simple fet de voler-la continuar o de voler obtenir més contingut en català, ja li picarà el fet de dir, bueno, doncs m'interessa. Però és que és això, no sento que no hi hagi ni aquesta mateixa unió entre T3 i Selecta, que sento que seria important que la tinguessin, inclús també de cara
aquest futur de les pel·lícules que estan sortint, o sigui, Slam Dunk. Slam Dunk hem arribat a saber, o sigui, al cap de no sé quan i clar, pels que hem consumit aquesta sèrie era com un, ostres, és que primer no sé si la portareu en català. Dos, no sé fins a quin punt, doncs això, tindrem notícies d'aquesta pel·lícula. Sempre com a últim moment, a l'últim mes, que és això, que estàs amb l'ai al cor de dir, és que, t'ho juro, tinc aquests dubtes. I sento que això falta com més aquesta unió, que sento que si es tingués, a moltes coses milloraria. Bueno, i també m'agradaria aprofitar per tirar una crítica. Amb Slam Dunk i totes aquestes pel·lícules, quan arriben a les sales, passa que solen arribar a les sales, sí, arriba en català, sí, bueno, la que arriba en català, però el problema és que després te trobes amb sessions que són impossibles a veure o que t'ho passen un diumenge a Cornellà. Clar, el que des de Catalunya doncs, hi ha sessions, són els cinemes que estan fora de Barcelona o estan a dintre de Barcelona, que és molt més difícil que s'hi pugui accedir. Clar, jo també crec que això també és falta de difusió. Per això, al final, volem mirar en castellà perquè si m'he esperant a trobar en català a saber d'on i que moltes vegades tampoc es dona la informació que aquest producte està en català, doncs després cal que se l'està buida. Perquè jo, per exemple, em demanes de Cornellà, ho faig a l'esforç, però clar, jo soc a Barcelona, però qui visqui a Montcada o a Terrassa, doncs clar, venir a Barcelona, a Cornellà, potser surt de compte. I diu, doncs, la miro en castellà i ja està. O me'n vaig a veure una Això si va al cine. Bueno, jo parlo... Clar, perquè si t'has de gastar el viatge, més els 5 o 9 paus que val, més que amb la gent, hòstia, jo entenc que hi hagi gent que digui, mira, saps què? O molts que diuen, bueno, ara sé que aquest contingut el tinc en català, en algun moment això sortirà penjat online, no tinc cap problema perquè amb el que ja amb tot el que inverteixo en el transport ja no serà compte. Llavors penso, bueno, pues no seré tonto, esperaré a que me la pengin online en català o estigui a Amazon Prime, que potser el tio de torn està subscrit a Amazon Prime i dirà, bueno, en 2 o 3 mesos que m'esperi, la tinc a la plataforma, me la miro gratis i no vaig al cine. Bueno, o sent sincer, s'hi paga. Bueno, i altra cosa va ser... Perquè clar, és que és això, o sigui, el que no pots fer és pagar. Hòstia, vull pagar un Crunchyroll per veure no sé quina sèrie de la My Hero Academia, per exemple. Hòstia, vull pagar Prime per veure aquesta pel·li. Hòstia, és que ara Yu Hakusho està a Animebox. Vale, sí, perquè tu vulguis, això ja són, quan, al mes, 15-20 pavos al mes, i si pagues Netflix ja te jodes. Aleshores, és en plan, perquè jo m'he trobat, hi ha bastanta gent que m'ha dit, mira, jo no penso pagar aquí ara 10 pavos més, o 7 pavos més, o els que siguin, per veure una sola sèrie, una sola pel·li. És que compensa, i jo ho entenc. És que no compensa, perquè després potser no t'interessa res, com jo en el cas que no soc molt cinèfil ni molt serièfil fora de l'anime, aleshores és en plan, bueno, és que l'altre, bueno, pot interessar alguna sigui, però és en plan, bueno, és que si ja pago HBO, ja pago Disney, ja pago Crunchyroll, al final... Bueno, i amb el tema anime, Disney, amb el tema Bleach, el que ha fet, per exemple, a mi sembla que és que ja dic per públic castellà, és que no directament allò és una cosa pensada per públic latinoamericà i ja està a casa de Bleach. Per això jo que... Ja no és que el problema, jo crec que català i castellà tenen un problema de difusió i el català encara més és un llenguatge minoritari. I també vaig dir una cosa, tampoc em sembla normal que hi hagi continguts doblats de fa temps que no es puguis trobar enlloc més que mitjançant canals extraoficials. Llavors, clar, al final el que més nassos que he posat en grups de Telegram a mirar el contingut si vols en català. Sí. I amb qualitat de, si són sèries antigues, qualitat que són una mica pestes, però bueno. Qualitat del 94, sí. Qualitat de quan jo anava amb bolquers. Sí. Però això, o sigui, ja no tant per les sèries noves, que també crec que s'han de posar aquí una mica, que jo no entenc com aquesta falta és una altra cosa que em sorprèn en cert aspecte, perquè clar, fins al gener-febrer pensar, bueno, la plataforma és molt nova, però clar, això es va obrir el novembre, si no m'equivoco, i ja estem al juny, aleshores. Aquesta falta de planificació prèvia de dir, vale, hi haurà tal, i les sèries noves que es vagin posant, alguna hem de tenir, perquè si no... Aviam, si no perdrà el ganxo. Anem a repassar, o sigui, què hi ha, quan pot quedar i què pot sortir en breus? Clar, mira, si vols tenim l'aplicació que serà més fàcil, però jo me'n recordo que hi ha Sakureta, ara mateix. Sakureta és Sakura? Sakura, Ranma... És que jo dic Sakureta sempre. Mira, Sakura, Inuyasha, Ranma,
Black Clover Ronja, Detectiu Conan. Yu Hakusho, Inazuma Eleven i Conan. Vale. Inazuma Eleven, encara no existeix. Sí. Sí, Que de fet sí que Sí, no tornarà sabia la segona temporada. però sí. No sabia que Super Eleven encara estava en edició en català. No la van portar ja a la segona temporada? Ah, mira. Temporada 3. N'hi ha. Veus? Bueno, Sí, Inazuma sí va... Sí, jo crec que al ser una sèrie que ja fa temps que es va acabar és molt fàcil de que te la donin directe. O sigui, quan una acaba, la següent ja te la posen al moment. clar. O sigui, en cas d'Inazuma no és com problema en aquest sentit. Però clar, et trobes amb títols com... Bueno, i Detectiu Conan també sempre és molt escalonat. Sí. Però en les altres, clar, jo crec que... També ho entenc perquè les temporades estan com molt disperses per diverses aplicacions. Clar, jo també tenia com a objectiu trobar My Hero Academia Clar. com almenys encara fos primera temporada. Les pel·lícules me les vaig mirar, em van agradar, el doblatge també estava ben portat, però és això, no sé si la tindré aquest any, si potser de cara a l'any que ve, també no sé què poden apostar per les que falten per acabar, clar, o sigui, jo també vull entendre que hi ha com una secció nostàlgica i una com nova. Com a nova doncs vam tenir això, Kimetsu i Haikyuu, i nostàlgica Yu Yu Hakusho i Ranma i Sakura. Quan acabin, no sé si això ficaran One Piece ja. Sí. Uf, One... Però Ja. és que clar, que tampoc sabem res de moment. Ja, One Piece, també. One Piece porten dient-lo des de principi O d'any. jo no ho he vist, que estic tot el dia... Potser serà com el final de l'any, però Ja. clar, ens ho van anunciar com per dir a l'inici d'aquest any. I també va ser molt... I va ser una època que tontollava molt, perquè algú deia, vale, passarà això, als 2 minuts. Hòstia, al final no. Després que si l'entrevista al CCMA que deia no sé què, però al final, en plan, què està passant? Ah, O sigui, jo ho tireu o no ho tireu? També per lo que això, TV3 i els contractes que es van filtrar i la informació que més o menys va dir el Fabre, Quadrava més o menys. quadrava, Sí. allò quadrava. Jo, una Però, possibilitat... clar, llavors ja és com dir, és el següent, serà passat estiu, si de cara al nou curs escolar /setembre, llavors, clar, què ens trobarem ara? Perquè, clar, Rama també crec que falta poc Sí. per acabar. O et posen potser algun curt, o, clar, no sé, potser sí que ja et posen, no sé, One Piece. En agost... O potser no, potser sí, potser fiquen la primera My Hero, que és això, saps que són uns 25 capítols, passa l'estiu i a l'estiu pues, ja et posen una altra cosa, no ho sé. Clar. Però jo com això, com a títols coneguts i que em farien il·lusió, suposo que tots els que també estan traient a mangas, My Hero, Jujutsu, però Jujutsu no sé fins a quin punt els drets qui els té. Jo crec que és la Crunchy, els drets. Vale. Si no estic errat, o sigui... Bueno, Si també, es pot potser difícil. la segona de Black Clover, potser Ja, podríem Black Clover és molt estrany que no estigui. A més, va ser, mira, Clar. personalment va ser una gozada. Jo vaig voler Jo vaig gaudir com un cabrón. Però es pot dir la peli. Era el primer cop que jo la mirava i, ostres, jo... Ara per mi és com Black Clover en català, o Clar. sigui, jo quan aconseguo una cosa, la aconseguo potser amb aquella cosa. És això, haver-la començat en català ja se m'ha quedat, inclús tinc com aquestes ganes de seguir-la. I no sé què més realment podríem portar, si potser com a nostàlgic, és que potser també s'animen i com surt la pel·lícula Slam Dunk diuen Slam Dunk. Sí, Que també s'ha- És que és molt estrany que no estigués l'Andanc encara, saps? Clar. Ja, i més a res de que l'estrena és Clar, ja. És S'hauria d'haver fet, crec, amb 2 mesos d'antelació. 2 mesos abans de la pel·li, si no, Clar. no trobes la pel·li que és al final. Clar. Però, hòstia, no, és que anava a Però és que no et treure... dona temps de veure-la. Jo crec que la jugada mestra hauria sigut, si tens els drets d'emissió de la pel·lícula, haver anat a la propietària de la sèrie i dir me dones permís per remitir-la. És que això és la sèrie Perquè que també- també és l'Andanc. També has fet una cosa. És selecte també és l'Andanc. Clar. Qui té les pel·lis, és l'Urissa puta mare. I més, us vaig dir una cosa. És de Toei, Clar, Ja, però Japó. la distribuïdora no és... no sé. No ho sé. Però clar, també us vaig dir una cosa. Molta gent... Perquè One Piece és de Toei i bueno, és de Crunchyroll. Però no sé si ho té tot... Bueno, no sé. És que són les distribuïdores en Jo és que em diu també... Jo crec que molta gent
potser en el seu moment no vist Slamdunk, o ja no se'n recorda perquè fa molts anys de què va el contingut, potser el mira, a part que un xaval pot veure i dir, hòstia, que guapo a Sakuragi, però clar, també es pot trobar que gent digui, no me'n recordo què va la sèrie, això té connexió amb la sèrie, perquè això és una pel·lícula d'algú que no he vist però no me'n recordo. O potser la volen, òbviament ara s'estrena als cinemes, potser la posen i el que voldrà fer és rescatar-la i posar-la a la plataforma. Clar, seria... Que tampoc no ho trobo il·lògic, que pot ser que també es pugui fer així, però no sé. No ho descarto, Em realment. sembla una mica falta de coordinació, que crec que ha estat bé a finals... Òbviament, s'hagués marcat un triple, això ja t'ho dic, Mai més ben dit. Com? Ha sigut jugada mestra. Imagina't la gent que haguessin pogut enganxar a la més sèrie motiu, jo o crec que Naros. haguessis sumat una d'audiència, Brutal. sí, Segur. A brutal. més a més l'Andang, que estem... Som uns pàs, és l'Andang. Sí, sí. Si s'acués tothom, és Tens Haikyuu, és l'Andang, que hagués extras en català. Clar, sí, amb la gent que s'ha vist Haikyuu per més extres i els ha molat aquest tema d'esport i competitivitat, més o menys que comparteixen certs valors i un cert també tarannà, jo crec que també, o sigui, haguessis avivat una gent, potser inclús a que s'haguessin animat a també jugar a bàsquet. Estic d'acord. Tant el masculí Com a la com el nostra femení. època, que això va No, passar. clar, a mi em va passar, em No, va clar, començar a sí. agradar l'atenció per Slam Dunk. I amb Haikyuu estic segur que ha passat just per això, que molta gent s'ha posat a O voler sigui, i l'ha fet foneta gent que s'ha apuntat per perquè ha vist la sèrie. Home, és que Slam Dunk, la manera que tenen d'explicar-te les coses i tot, poc ganes de jugar a bàsquet i més si ho veus a nano, et quedes flipant. Dius, hòstia, vaig a fer una esbaixada. Després quan veus que una esbaixada és una flipada de la sèrie, és la teva. Però això és una mica la falta d'això, sobretot de contingut, perquè al final la comunicació és una cosa que es pot anar apagant, és una cosa que... I si estàs posat a Twitter i tal tot el dia, doncs mira, vas mirant. Però clar, al final també això repercuteix en números, també repercuteix en que la gent perd aquesta connexió amb l'aplicació, i clar, al final és el que deia, al final o tu mires pels canals de Discord o que sigui o per Telegram o una plataforma similar, o et menges el món, o sigui, és en plan, hòstia. I a més, abans de continuar, crec que també falten gèneres, o sigui, Sí. perquè sí. està molt bé tenir el de sempre, els shonens típics i tal, però hi ha gent que ens agrada també tenir una mica, hòstia, a vegades et ve de gust veure un shonen, a vegades et ve de gust veure un seinen o un shoujo i dius, hòstia, per exemple... Com a títols així coneguts, que posaries, a què animaries a que duguessin? Clar, me'n recordo que al febrer vam estar parlant de Yona, que jo crec que seria un bon candidat, vam parlar també de Pretty Cure, que també és una cosa molt tal, parlant així més de shoujos, però seinens és que clar, Berserk surt al manga, però no a l'anime. Bleach el té Disney, però no sé què. Bleach és una... Tokyo Revengers també la pilla Disney, és en plan... Aviam... Tokyo Revengers és seinen o shonen? Jo diria que és shonen, però no estic molt segur perquè es foten dos. Però llavors passa el mateix amb Bleach. És que Disney tampoc s'està per la labor de fer-ho bé les coses. Clar, però és això, en comptes d'estar pendents de pillar, encara que sigui les 2 setmanes o el mes que tinguem, vull aquesta temporada i així també recuperant gèneres. Perquè no pot ser que tinguis un shoujo o el que sigui, que és Sakura, que l'ha vist tot Cristo, i connectar tots shonen. Entenc que molta gent per aquesta banda, que també en coneixem, de dir, bueno, és que estic fent la polla de veure My Hero Academia. Saps? Perquè My Hero Academia va sortir el 2015 o per ahí. Clar, o 2014. O jo què sé, o portar una tacomtita. Encara estic de Clar, desfasada. però això potser... Però potser això amb el Peggy no es Això no pot. entraria, jo crec. Clar, És que el problema està amb el Peggy, jo crec. Jo crec que hauria de TV3 hauria de treballar per ampliar el Peggy i portar més allà d'un públic més adult. Per exemple, el Bleach passaria el mateix. Tot el que vulguis que per Peggy. Bleach té molta violència explícita. És que en teoria és per adults. Clar. Però en els seus dies va passar, no? Es va passar. Sí, És el que em Però sorprèn. potser, clar, era més aquesta Clar, franja. passa que jo diria que tot combinat. Tota la franja era des de nens petits fins a adults. Diria, Però potser sí que t'ho ficaven, encara que fos compartida, potser sí que el Bleach ja te'l ficaven... Cap a la nit. Sí, Sí, mitja set. Te posaven com el Evangelion, que te posaven en l'entorn de ti. Al migdia te la passaven xinxant i Nuyasha Clar. i fent la transició. I això està bé, però... Clar, això estava bé, realment, o sigui... A part de que eren moltes hores seguides, ja t'ho ficaven... I que jo penso, és que amb una base com aquella, jo no entenc, o perquè no es centren en agafar aquell mateix, per dir, com esquelet,
i adaptar-lo ara, o sigui... Clar, és que... Clar. No, perquè abans, clar, ara, fins on jo sé, i més o menys la informació que veig per arreu de les xarxes més o menys similar, és que no tenen els drets com a tal, ells tenen drets d'emissió de pocs dies. Aleshores, tu no pots posar-ho una franja a la tele durant 3 mesos perquè no ho tens. Aleshores, han de fer coses molt escalonades, però és en plan, hòstia, no sé. Ja posats, algú no de comprar. Però clar, potser Selecta també desenvolupa la seva plataforma, aleshores entenc que és la balança aquesta. Clar. Però saps per què em treus el canal? O sigui, perquè han posat aquest canal que no s'ha tingut durant 10 anys i que han vist que els hi falta per creixement perquè el nen, en comptes de que mami videojocs o tal, pues, no sé, suposo que prenc el català en sèries. Sí, clar, però si les sèries que posen són sèries de quan nosaltres érem petits i el nano veu, sí, però sèries actuals que potser he pogut escoltar d'algun que tingui un col·lega que sigui més posat, diu, sí, clar, però si tampoc les emiteixen, o només les emiteix Crunchyroll, s'acostumen a veure tot en versió original amb subtítols i et diran per què deixar perdre el temps a que ho doblin de cap de 4 mesos i que a sobre per no trobar després només una temporada, doncs ja van per a última, però jo vull anar més al dia, em foto un Crunchyroll i vaig més al dia i només igual així. Clar, però ara, per exemple, tampoc pots trobar Guardians de la Nit ni Haikyuu on t'hauria l'aplicació. No, això és el Crunchyroll. A l'X3, almenys no ho he vist ara. Ja, no. És en plan... Vale. Clar. Sí, està del català, molt bé, però has de fer una investigació aquí, com si fossis... Clar. Els gadgets. O si estàs molt ficat, o si realment... O buscar-ho per les domines les aplicacions i saps en què es basen, que per exemple Telegram, fins no fa gaire, jo no hagués imaginat que realment pogués trobar tot aquest contingut audiovisual, o sigui... Per mi era com una aplicació, per dir com un WhatsApp, però sí, es veu que òbviament ara se li dona com aquesta utilitat i realment és superútil. Fa molt. O sí, la veritat és que sí. Però és això, o sigui... que no, o sigui... Que o estàs molt ficat, diguéssim, en tot això, si no, doncs és que ni t'enteres. Sí. Bueno, i l'altra cosa és que els continguts són sempre... que els continguts són escassos i que vas a un Amazon, vas a un Netflix, vas a un Crunchyroll, l'única cosa que trobes són versions originals subtitulades, o te trobes la versió anglesa, o te trobes la versió latinoamericana, que està molt bé i que fa anomenat, però clar, dius, molt bé, doncs llavors el contingut en català, és que jo el contingut en català s'està salvant perquè hi ha hagut gent que en el seu moment ho va emmagatzemar-lo en discurs d'ús o el que sigui i ha hagut de col·locar mitges en terra. I a mi... Sempre surt així. Però sempre orgullós que TV3 l'única cosa que s'ha inventat és a que es pirateixi aquest contingut, no a que es vegi de forma però oficial. sento que també és com un peix que es mossega la cua, si realment a un nen tu li portes una sèrie en català i se la comença en català, aquell nen potser estaràs donant com la sèrie de la seva vida actiu, o sigui, indagarà, perquè indagarà i dirà, jo em vull acabar aquesta sèrie perquè m'ha mogut tot el de dins i dirà, bueno, doncs, me'n vaig a Google, miro i dirà, hòstia, Crunchyroll, aquesta sèrie, aquesta plataforma té aquí full anime, però tant en versió original com en castellà. A subscriure, no, que és gratis, hòstia, però és gratis, pues res, 4 cops anuncis i m'ho veig. Per acabar mirant en castellà. I tot l'esforç abans de dir, bueno, doncs, anem a fomentar el català. El nen s'acabarà mirant la segona, la tercera, la quarta en castellà. Què passarà? Que aquell nen, al final, o sigui, assimilarà Kimetsu o Haikyuu en castellà. La primera dirà, bueno, sí, la veure en català, però tot l'altre m'ho he vist en castellà. És com sempre. És com dir, rotllo, tio, o sigui... O còmics. Clar, és que al final el català sempre queda com una cosa molt secundària. Llavors, no, és que és una... Hòstia, és que la parla molt poca gent, és que no hi ha contingut, clar. És que es busca també aquest efecte, encara que sigui de manera secundària, perquè és en plan, és que sempre queda enrere, i és això. Nosaltres me'n recordo que l'any passat ja estàvem parlant de la pel·li de Slam Dunk, i que ja estava, i quan va començar a sortir a Europa, a Itàlia, tal, ja deien, hòstia, què passa aquí? Perquè en castellà segur que arribarà, però en català què? És Slam Dunk, tio. No esperava que ho fessin en català, la veritat. Tampoc, jo m'he diria que no passaria. Ja, jo sí, va haver un punt que ja estava com molt desesperat de dir, vale, no l'acabaran portant, perquè era com, la presenten a, no sé si era a França o a Itàlia, i era com, collons, estem al costat, com pot ser que no se sàpiga res. I, òbviament, ja em feia la idea de que sortiria en castellà, però en català en ningú moment, fins que, òbviament,
això es va anunciar la notícia, va ser com, vale, o sigui, guai. També m'hagués sorprès, perquè una sèrie tan mítica en el seu dia, que no es portés en català, hagués sigut un insult, realment. Però, què és això? O sigui, sento que no se l'està acabant de portar bé, inclús molts cops quan vaig a la Norma veig que hi ha gent que segueix comprant tirades en castellà i que els veig i és això, potser una conversa amb dos amics, dues amigues i potser la tenen en català, però veus que aquella persona s'està agafant el títol en castellà i penso, és que, aviam, veus què és el que s'està fent malament? O sigui, com és que segueixes potser una tirada, o sigui, un manga en castellà, que jo entenc, vale, perquè surten abans, vale, però no sé, tant costa passar-se al... Però en el cas de Slam Dunk no hi ha opció que tant en català. És això, és per falta de que sempre es fa en català tot malament. Sempre s'anuncia tard o no s'anuncia. Si és el que hem anat a dir sempre, si t'anuncien aquesta sèrie quan surt, potser es presentarà un any més tard, però et diuen, mira, traiem aquesta llicència en castellà. Tranqui, que al cap d'un any et sortirà en català. Però és que ni així. Sí, perquè aquella persona ja s'ha comprat 20 títols en castellà i llavors pensa, no, o sigui, per molt que parli català, ara ja no em passaré el català. Però penso, és que som tontos. Això ha passat molt amb la nova edició de One Piece. Han tardat com 10 anys o més, han tardat una versió, perdó, dic 10 per dir alguna cosa. Han tardat molts anys en fer, què passa? La gent potser ha dit, collons, jo ara estic ja pel capítol que són 103 volums. També, perquè One Piece ha sigut com el hype, però et pillo un altre títol i et dic, et diu no. Això passa amb una, però ara amb Berserk, per exemple, i Bleach passa de dia mateix. Si Bleach ha de 69 en català al dia d'avui, jo no puc si no compro. Per què? Per així s'ha fet ja en castellà. Per què? Perquè al seu moment es va fer una distribució molt dolenta en català, no de doblatge, vull dir, es va distribuir malament en català, no es va acabar la col·lecció, que per cert, i es va fer... Crec que es va acabar, però com van canviar de... No està acabada, em sembla a mi. Diria que van venir a fer algunes, però jo per almenys no he trobat que sigui cosa completa en català. Si no, en el meu cas, les coses de fer en català, no en castellà. Clar. Si voleu també podem enllaçar amb tema manga, que també és un tema que volíem per a nosaltres avui. Clar. Que la primera cosa que volem parlar, abans de continuar amb el tema del català, és que pujaran el preu de bastantes distribuïdores. O sigui, no, pujaran Norma i Planeta. Però Planeta barreja... Planeta fa res que va dir que posaria el preu dels seus volums. Però no era algo que ja s'hagués fet. No, diria que no. Vale. Jo vaig veure els comentaris i van dir, pues, això, perquè Planeta sí és veritat que té certes carències, per no dir bastantes, en temes d'impressió, en temes de titulatge, en temes de ròtols, temes com aquests, a vegades, de fet et venen, jo que he treballat en una botiga, sé que moltes vegades venen trencats, moltes vegades has de tornar. És en plan, tio, o sigui... Jo, em va passar l'altre dia que al llegir això, m'inspiro de Planeta, notes que no està com ben ancolat. O sigui, sí, però que si tu l'obres molt, penses, allò es trenca. Llavors ja intento com obrir-lo mínimament per dir, no faré així i jo ja cara... Clar, i això a vegades quan hi ha, per exemple, una il·lustració, la típica il·lustració gran que està enmig, dels dos, i vols mirar una mica les cares o el que sigui, i dius, hòstia, és que em fa por obrir més perquè això explotarà. Jo crec que el que passa amb l'augment de preu és que jo vull pensar que la companyia deu haver tingut un augment amb els costos de producció i deu haver volgut tampoc continuar amb el client. Però també va ser una cosa, això és el peix que es mossega la cua. Si jo, per exemple, m'estic fent 8 col·leccions i em va pujant el preu, jo pensaré, vale, o potser de les 8 no se me'n puc fer a 3. Per què? Perquè no m'arriba el pressupost perquè tinc aquest pressupost i, bueno, no tot i els sous avui en dia, se sap que tampoc són molt elevats, però, bueno, pot passar això, també et pot perjudicar a tu, o sigui, vendràs menys material que això. Perquè, per exemple, això també està passant ara amb el boom de Treu Tot en català. Clar, s'han de tenir un munt de col·leccions que fa impossible que el lector pugui seguir assumint totes les col·leccions. Per molt que tu et faci gràcies col·leccionades o no, llavors fa que a part de tenir preferència tu per gustos personals, ha d'haver de tenir preferència per preu. Perquè no és el mateix gastar-te 7 euros per un tomo que gastar-te 8. O gastar-te 22, com he vist avui, un que n'he tret. O sigui, jo he vist a 22 euros. Clar, que sí, que és una versió castellana, sí, és d'Ibrea, no? Sí, diré que sí, és una versió castellana, però clar, 22 euros
A mi m'agradaria comprar Ibrea per crec que de les editorials és la més cara. Sí. I Però si et porta un totxo... clar, és un sí. totxaco, clar, però jo crec que hauries de donar l'opció a... Però jo crec que, o sigui, ja ha fet com aquesta suma de posar preu. Per això te'l trobes, perquè crec que l'últim cop em sembla un company meu també se'ls estava comprant així grans i potser estan als 18. Jo crec que ja t'ha fet com aquesta pujada i clar, has llegit allò, 22 i vale. Pues ni puta gràcia. Però és una locura, perquè al final sumes i sumes, que ja, Clar, unes quantes... Dius, Norma va 9, Planeta pujarà els preus, que si vols de One Piece ja hauria 16 o 17, ara quan va donar? O sigui, One Piece al 22. Anem a repassar, o sigui, Planeta ara estaran a... Pues depèn del volum, però sí, si vols de One Piece quan eren O 16 sigui, euros... els estàndards... Clar, depèn dels estàndards, per exemple... Bleach està de 6. Bleach per ell està venint de 6 euros, que m'has comprat l'última altre dia. Bleach està Panini Sí, i però val que 6 estem parlant euros. de castellans, sí, catalans. Bueno, Catalans, catalans... pues Però depèn. ja, Sí, només he Haikyuu, comprat el Goku... Clar, tot la norma ja passa a costar 9. Sí, bueno, ja, Sí, ara sí, ja... no! Clar, s'està fent la transició tota nova. en Però teoria. ara ja costa 9, no? Ara molts ja costen 9. Ah, vale. Pues jo que me'n recordo que Bleach l'altre dia m'es trobar un en català que estava marcat a 7 euros de l'època, que serà de 2010 o així. Clar, Sí. 7 euros a l'època, és que estic parlant de que han pujat quasi més d'un Tot- euro. Clar, a mi em passa dos això euros. amb el Hero, que m'estic comprant els primers i encara m'estic trobant alguns a 7 i alguna cosa, però crec que el Marc em va dir que això, que els últims ja te'ls trobes a quasi a 8. Sí, clar, 8 euros, Clar. o 8 i pico són. Ja. I clar, jo pensava, hòstia, no ho entenc. Si jo l'últim que he comprat era així, però em va dir, no, clar, com és de llavors, manté el preu. Però si tu te'n vas a l'últim, trobaràs que pues ja hi ha aquesta diferència. Clar. Jo, aviam, en certa manera puc entendre certes coses, però clar, aquestes dos distribuïdores sobretot, Norma i Planeta, deuen ser les que més venen en diferència, sobretot Planeta. Joder. I Planeta té diverses coses. Planeta té Col·leccions... Polar Drag, té One Piece, Té molt, sí. té Blue Lock, aviam, Té té moltes... Conan, aviam, és que... Té moltes molt I que també té, per exemple, Planeta és molt coneguda per tema llibres i tema col·leccions. Vull dir, té altres línies que no depèn només dels còmics, no són exclusivament de còmics. A mi que ho faci Planeta em trontolla una mica. S'aprofita el moment. I Norma déu-n'hi-do, perquè No, perquè també veu que es pot sumar al carro i diu, bueno, doncs anem a rascar amb aquesta excusa. Sí, no crec que sigui per diners. No crec que Però sí. dirà, hòstia, doncs... Sí, però això fa... Si podem treure més, ho farem, òbviament. Però, per exemple, és que això es nota molt. L'altre dia m'estava llegint, quan vam de Parets, m'estava llegint un volum que és d'Osso, que està en català també, que és Mazinger... Sí, que són les de les noies. Però clar, es nota molt, val una mica més, però el paper, la impressió, la portada, tu toques aquest paper i veus que és un bon paper. Però després te'n vas a un del planeta i dius, això es trencarà. És el que és abans, sí. Jo ho estava llegint i dic, hòstia, perquè és que es nota molt, es nota que és un paper gruixut. No, i que a mi m'empipa bastant, que jo es quedi com obert. Sí. A part de que no soc molt fan jo de les portades a paper extraïble, però bueno, això ja és el format de manga per si, però clar, si això hi sumes a que se te pugui trencar o s'han enganxat a pàgines, estàs parlant que estàs pagant més per un producte de pitjor qualitat que el que t'estaven oferint fa uns anys. I si et trobes coses, que si la titulació, que si la impressió, hòstia, ara es veu un tros d'aquí, ara es veu no sé què. Però clar, penses Però passa que tant, no realment... Passa, sí. O sigui, clar, tu estàs veient que la qualitat d'aquell tomo no està reflexat en el preu pel qual compres. Sí, és amb això que dèiem de Planeta, que clar, allò està encolat a pressió. Clar, les portades ja són com un cartró així... Bueno, que ja et dic, a mi m'agrada que no tingui la doble contraportada, però veus que, òbviament, allò és per com altres coses que hem discutit per també retallar costos. Però això, veus que allò és un cartró endeble. Sí. Després, la seva fabricació. I si a part, és el que tu comentes, una mala impressió i un paper així com molt finet, dius, t'estic pagant 8 euros perquè el teu resultat sigui com d'un 5, per així dir. Clar, però és que a mi, per exemple, com estàs comentant en la Hero Academia,
i tot això, no he tingut encara cap tomo a anar, però clar, a mi sempre he fet de pensar que totes les gastant quasi 8 euros per un tomo que es pot arribar a desfer, i tu estàs veient, per exemple, un tomo del Panini, que encara que sigui en castellà és igual, que la qualitat del tomo pots suplegar-lo més i que és més bona, clar, també fa pensar, però potser no val la pena invertir en aquesta col·lecció perquè la qualitat del producte, perquè bàsicament és com que de còmics no són... El que també em va passar és que això, que a l'obrir-lo molt, no només si no tens aquesta por, sinó que veus que la part de darrere del llom també Es queda marcat. que s'arruga i queda marcat. Això no ho veuràs, Llavors, sí. clar, vaig pensar, després en One Piece, que té com a tot aquell pes, amb més facilitat també fomentaràs el que quedi com arrugat aquest llom i que visualment no quedi maco. És allò que, hòstia, doncs vas sumant coses i dius, és que... El meu llibre, d'obrir-lo simplement així, ja no tanca res, està una mica obert. El meu igual. Això gran, clar, perquè pesa i ja està. Que no passa Pesa, res. però després a l'estanteria, com que queda una mica obert. Sí, queda una mica obert, que dius... A mi, no molt, hòstia, no és en plan, queda així, però cony, Ja. hi ha pàgines que dius, queden sueltes, I i jo si crec que tens si això l'estanteria... es tens com comprimits, Bueno, faràs que es quedi, que es torni a adaptar. Clar, per això Però ja, clar, puc entendre la gent que vol un format més petit, perquè aleshores deixes, clar. això tanca millor i pot deixar més l'estanteria. bueno, això també passa O amb com a llibres. força, o sigui, figues com una doble capa de portada. Clar. Clar. És això, que a vegades... Jo, si el resultat ha de ser millor, a mi no m'importa pagar una mica més. Però Tot si això, jo... després veus que val 8 euros, no ho pagos, i la qualitat és, no diré horrible, però bon, dius, joder, si m'he comprat aquest d'Ossa, m'he comprat aquest de Kaji, tal, que a més estan en català, i dius, joder, Pues jo també penso pagar que... 9 pavos per una cosa que diguis, això s'està trencant... Però és que també penso una cosa, aquests tomos, a mi m'agradaria pensar que si aquí 10 anys ho vull tot enfulleixar, pugui enfulleixar-lo, no que estarà fet allà una merda que no es podrà obrir, l'únic que llavors s'agafar amb dos pinces perquè se'n desfarà el tomo. Clar. Per aquestes pegues també m'he llevat el perill. Si són pegues de poca qualitat, potser d'aquí 5 anys obres el llibre i dic, Sí, hòstia, sí, obres sí, el final. pàgines, I això... Que això Ara no passarà. passa molt quan arriba l'estiu, aquella Sí. cola es torna dèbil. I a la que tu obres allò, doncs veus que les pàgines se't cauen. Es nota molt, Veuràs. es nota molt. Llavors, Al final acabarem, cuidado. al final s'hauran d'escreixar els còmics per mantenir-los. I si tens l'estanteria o el que sigui, al costat de la finestra, cuidado, perquè jo, Pues, jo he trobat gent que li queda allò tot marrón. No, però això és el famós Sunface que també passa amb cartes amb altres Bueno, productes. però això són coses que s'han de visitar, estàs pagant... Sí, clar. No ho pagues per volum. Bueno, Si és una col·lecció com Jujutsu Kaisen, per exemple, que tindrà un huevo de volums o Guardians de la Nit, que són, quants n'hi ha? Pues un huevo de volums en general, potser crec que Sí. són 34 en català, o sí, en castellà, perdó. Ja no dic Català, res. Se m'ha notat, però Sí, sí, són 35 aproximadament, si no recordo malament, no 37. Bueno, pot ser. Em vols sonar. Haikyuu que crec que sí, 20, no? Més de 20, diria. Ja, van. Hòstia, no ho sé, és que com que miro també d'altres jocs, com quan es van tirant, no estic molt segur. Però bueno, és igual, són molts volums, aleshores, Sí, sí. Que sí. siguin molts volums, joder, no ho poses per no volums. Jo entendria una cosa més curreta, per exemple, però si ara pugen, que ho vam comentar, després de tirar el primer volum de One Piece, pujar el preu, Clar, això t'ho pujaran perquè la gent s'ha enganxat. queda guarro. No sé al final com acaba la cosa, això és una cosa que vaig veure fa setmana i mitja. El segon tomo, jo per almenys amb la reserva que tinc fet, es manté el mateix preu. Ara, clar, tampoc sé si és cosa de coses al marró que A 16, no? 16 amb alguna cosa. Perquè només sobre Amazon compta una mica més barat com per veure, per comunitat meva. Però clar, Vamos! sí, això també. Però a altres llibreries també haurem mantingut mitjament el preu. Però clar, si la gent de cop i volta es troba amb que t'ha pujat el tomo a 22, molta gent dirà vaya bona havien fet, passo de continuar la col·lecció, han d'allà que bon vent i m'ho així ben dret. Bueno, no crec, però et sentiràs forçat Ja, a pagar. s'hauria esforçat. Jo en el meu cas... No, he hagut de pagar-lo, però... I com si costa 25, com si costa 30. No diguis que al final t'ha posat la Però, Em faig la idea ja, perquè Clar. visto lo visto ja és algo que estic assumint, però és això que és, hòstia, pues sí, és com una jugada guarra. és guapo. Perquè- A mi se la guardo, sobretot després d'haver Sí, començat la col·lecció. clar, t'incentiven a que el compris a un preu baix i quan ja em portes uns quants, o és això, com a fan de One Piece, te la vols fer perquè és en català, doncs dius, bueno,
Òbviament, t'acabaré pagant el que em demanis, però... Però A sempre... mi sí que la faré, perquè a més és una que m'ha fet gràcia i ja que he començat, pues, i més, pensar que possiblement el manga arribi més enllà del que s'ha sigut del que es dobli de sèrie, a no ser que TV3 em sorprengui, dobli les temporades noves, que no ho sé, perquè jo crec que TV3 admetirà el que té antic, però no desconec si admetirà el nou o no, perquè no hem molt posada en doblatge, però bueno. Bueno, sí, això. Això és un tema a Això comentar ja, sí. quan s'estreni ja ho comentaré perquè estaria parlar per parlar. Llavors, clar, jo crec que està molt bé el material, és un material cuidat, em fa molta gràcia els doblatges, les expressions i tot això que s'està utilitzant. Però clar, depenent de quan el puixin, la gent s'enganxarà els tallen petits. Els petits són més baratos. Els petits et valen 8 euros. Si això et posa de 30, necessites el dia petit. Clar, però per tenir, és el que deia, per tenir 3 capítols ja és més car que encara que et posin a 20. Clar. Aleshores, és la balança aquesta. Que ja avui justament sortia guanyant perquè t'estan regalant un tomo. Clar. Tu estàs pagant el mateix que per 2 tomos. No entenc el que vol dir. 40 minuts. Ah, vale. Clar, Llavors, és això. Jo vull jugar amb el que, bueno, quan hagi de pagar 3 volums petits, bueno, òbviament els seguiré pagant. La qüestió és quan tu potser puguis pagar-ne 5 equivalents. Clar. Aquí ja diràs, vale, això ja... Però això, al final... Perquè Després, sempre pugen, pot ser que baixin en algun moment, no totes s'acaben tenint. home, pot ser. Perquè clar, estem parlant One Piece per arribar o inclús perquè acabi, és el que vam calcular, seria potser quan passar 10-11 anys. Correctament. Una bona dècada te la menges. Sí, Clar, sí. llavors, si amb una dècada, si amb què? Amb 3 mesos quants cops l'han pujat? O des de que portem... Clar, si el pugen un tema cop català. i es queda aquí, i després com es diu, el que és el paper, no sé què, la rotulació, la impressió millora en cert aspecte, pues no encaixaria, però clar, si comencen a anar, hòstia, ara va 20, ara 25, ara no sé què, i totes les altres veuen que hi ha un hueco i la gent Clar. ho continua comprant, O pujaran totes. al final... Al final acabes pagant 25 hasta per el còmic petit. Perquè tu imagina't que no pots fer Berserk, per exemple, ja val 20. El pots fer Tokyo Revengers, que ja val 14 por ahí. Clar, hòstia, dius... Després diran, no, és que no es ven, hòstia, com es va vendre? És que... Bueno, ha de ser que tinguis la sort de tenir molt bona entrada Sí, econòmica, clar, sí, però és- no... Però No tothom és el cas. sent realistes, més de 4 o 5 col·leccions, i això ja parlant de que tinguis un sou que Sí. puguis anar per... I una altra cosa, que tinguis espai a casa per emmagatzemar, Això, és el tema. També. Perquè amb també One Piece llavors- només... One Ja. Piece i ja. Si jo com penso més a vegada. One Piece, en què portes 5 o 6 tomos, aquests gordos segons tu les paladars. Jo vaig passar l'altre dia, si era... Em vam dormir damunt del One Piece, saps? Matalàs i One Piece. Però a No més, pots succeir. però a més en One Piece, per exemple, em va molestar una mica, i crec que els comentaris també ho vam veure una mica, de no donar, i això crec que passa una mica amb tot, de no donar aquesta opció al consumidor i consumidora Petit. de dir, vale, vull el petit però en català. O sigui, has de passar per l'erosió sí, de pia de gran, en català. Sí. I potser algú no vol, pel motiu que sigui monetari, sigui de l'espai, O per estètica, que o potser... perquè li agrada més el petit, com molta gent li passa. Aleshores, a mi m'és una mica igual en aquest aspecte, però molta gent conec que vol el petit, Però per perquè espai realment acabes... acaba sent el mateix. Ho vam comparar amb els del Toni i 3 eren... Sí, o sigui, una mica més grossos, Sí. però quan hi ha menys volums, ara ho notes. Com? O sigui, si tu ara, imagina't que et sortís el primer volum ara, el mes passat. En comptes de fer l'espai gros ara i ja tenir aquest espai fotut a l'estanteria, compra't el primer ara i quan tu vegis, vale, ara puc fer o puc tenir més espai, dir, vale, doncs em compro els petitets i vulguis que no, doncs vaig omplint a poc, entre O cometes. pots posar-nos una damunt de l'altra. Però Ja, simplement és per opció del consumidor. Aleshores, això, simplement em sorprèn una mica, i més simple neta, perquè recordem que jo crec que és la que més factura segurament en diferències. Segur. Aleshores, bueno. Clar, Ara amb Norma no et sabria. Ja, dir, Norma deu estar una mica la cosa més de l'abans, però... clar, que jo també us he dit una cosa. Suposem que Planeta
acabarà fent tot el doblatge dels còmics en català i que no dirà d'aquí 5 anys. Bueno, això coses que No m'interessa, mai, que això també és una cosa... Amb el que pot factura passar. i amb l'auge que tenen aquestes llicències, Ja ho han vist, no crec que passi. dubto que decaiguin. Si estan fent My Hero Academia i tal, que... Veig que l'Acadèmia també s'empresa? Sí. Vale, llavors és que té però té bastantes Clar, previsions. però I també té té... altres en castellà. Haikyuu és de Planeta i Voladora Clar. també, aleshores. Joder, em vol adonar... I Blue Lock, que també ho està patant. Clar. Em vol adonar... I Conan, vull dir que al final, Que tant en català com en castellà té llicències molt bones. clar, jo diria que les que més es venen són seves. Aleshores. Clar, no diu Conan, però no diu Conan. La- ara mateix. la- Però còmic en català no n'hi ha ningú, no? Xuta N'hi ha, més n'hi ha un que és finet, que és en català. Passa que la majoria de gent compra el que és en castellà perquè és Per exemple, això és el copiatori. Sí. Jo havia vist el copiatori, el de color marró. Bueno, això, simplement esperem una mica, i hem surten les coses i això, per comentar una mica el podcast, que ha sigut una cosa que ha passat de manera recent i també creia que podia estar aquí. I si van pujant de preu ja ens quedem la puta de tot, no? Segurament. Bueno, i segurament Sí. jo crec que aquest podcast Ja no l'hem se'n repetirà, prostituït, és però una vegada del pujar peu. I ja si voleu, per finalitzar, que portem una bona estona, ja si voleu acabem amb el tema de la relació també poc construïda o el poc que hem construït la relació entre el manga en català i l'anime en català. Hosti. Perquè hi ha molts mangas, per exemple, estàvem parlant abans de Slam Dunk, Sí. l'anime, des de l'època de quan Cristo de Pedro la Xenca en català, però el manga mai surt en català. I ni Ara sortirà. surt Fushigi Yu en castellà, però, o sigui, en castellà el manga, i l'anime en català, que l'hem vist tots en català. Almenys és que estem aquí. Llavors, és aquesta disruptura entre tenir, per exemple, Jujutsu Kaisen el manga en català, però no l'anime en català. És en plan, si algú es vol comprar o mirar la sèrie en català, però després el manga no està. O trobar que la plataforma està en català, però després vol anar a la botiga i hòstia, és que només està en castellà. En què quedem? O sigui, després... Slam Dunk, jo he trobat que el manga en català i dubto No, que això no existeixi. està en català. I Però més, això, i més sapiguent l'editorial que ho porta, tinc una de sospites que algun dia a la plaça Ah, actualment com òbviament. farà. Anem a ser realistes, tot el d'abans segueix en català i no es troba en català pues, perquè en el seu dia tot el manga està en castellà i ningú costava en traduir al català. Llavors, amb totes aquelles llicències i tirades, pues, sí que veus l'únic que va començar va ser Shin-Chan, crec, a partir d'aquelles dates, però... I Detective Conan al començament. Però, clar, dius, bueno, sí, Slam Dunk, Sailor Moon i tots aquests més retros es mantenen igual. Amb els nous, jo vull creure que és això, o sigui, encara, com dius tu, hi ha aquesta dissonància, però perquè jo crec que o vull esperar que o Selecta o l'SX3 ho portin en català. L'únic que, bueno, clar, també ens ho aniran donant com a comptagotes també per no, com, aquí ho teniu i després ens estarem 10 anys més tornant a esperar a tenir continguts. Però és, per exemple, això és el que dèiem una mica abans de dir, vale, és que, per exemple, amb Slam Dunk, nosaltres perquè ho hem vist, però imagina't que arriba un xaval i dir, vale, hòstia, això de bàsquet m'agrada, m'interessa, vaig a la botiga, hòstia, en català no està, doncs ho comprem en castellà. Jo s'ho faria. A l'anime no està a cap lloc, bueno, doncs, si vol tenir una cosa pròpia, doncs compra el manga o s'ho mira pirata. Aleshores, això no està ni a la plataforma ni pots comprar el manga en català. Aleshores, el castellà sempre acabarà guanyant i no és una batalla qui guanya o qui deixa de guanyar. Per això, la gent que ens agrada consumir coses en català sempre van les de casa, perquè és en plan, hòstia, o si vull veure Jujutsu Kaisen, joder, Jujutsu Kaisen porten ja quants volums en català, 10 o por ahí, o 9. Jujutsu Kaisen? Clar, i no tenim cap novetat de res en català de manera visual, diguem. A més va portar la pel·lícula en català, no? Jutsu... On m'estic patillant? Jo diria que més el manga. El Zero. El Zero? La Zero la vam anar a veure en català? Sí, la pel·li està en català. Clar, sí. Vale, doncs és això, clar. Passa que ara la pel·lícula no està a cap lloc. És que... No? En Amazon Prime? Diria que no, Digues en Gallumbos, però...
No ho sé, s'hauria de mirar. Potser no participi, potser també... És que em sona que... Si és Crunchyroll, no crec, dubto molt que sigui en Perquè català la segona doblat. temporada crec Perquè que... Crunchyroll sabem que no dobla o que dobla No, no, no sabia. jo la vaig veure en català. Si la pel·li està en català... Estava en català, mira, el que passa és que si s'ha quedat a Crunchyroll no completa el doblatge. És que això és una altra, el que no entenc jo és, com a plataforma es queda drets, el que no entenc jo és què passa amb el doblatge aquest idioma. O sigui, només en català se va quedar TV3 o que se'ls quedi, però no sé què passa amb ells. Clar, però... Això passa en moltes sèries. Clar, és això una mica el que dèiem, aquesta dissonància entre comprar coses que vols en català però no trobar cap lloc. Clar. Però ho haig de mirar en un moment. No, no hi és. Però això, bueno, no sé, és que jo crec que recordo que ho vaig veure en català. No, clar, si el cine està en català, pues això, però si la llicència la tenen ells, segurament estigui a la seva plataforma. No crec que això és cap Prime, tampoc. Però potser, clar, no la trobes en català. El Crunchyroll... Crunchyroll... No, És una batalla bastant perduda de moment amb el català. Tampoc ningú s'hi ha posat. Producto 1000, però almenys aquí a Espanya no ho pensàvem. Jo tampoc. Però això, creieu que la cosa podrà millorar en un futur envers a treure les coses quan toquen, diguem? O sigui, tant parlant com el canal de l'SX3, i així ja concluïm, com el tema de manga i anime, de dir, per exemple, algú vol veure aquesta sèrie i que estigui a algun lloc sencera i després puguis comprar-la en català, que tant el manga com el català, els dos mitjans es posin d'acord per dir, vale, si algú vol això, tindrà les dues opcions. No, Jo crec que no. trobaràs pas. Perquè, a part que... clar, hi ha moltes empreses pel mig, que si una temporada, que si una altra, hi ha molts factors, llavors mai trobaràs una continuïtat tant per manga com per anime. Jo també crec que hi ha un altre factor. Aquí el que passa és que hi ha factors polítics, depèn molt de qui sigui el president de la Generalitat i del Departament d'Ensenyament que el porti, de Cultura que el porti. Perquè, clar, per exemple, ara actualment el govern sembla que s'està posant més piles amb aquest tema i sembla que hi hagi a TV3 i tot això interessada en, per almenys, moure algú d'anime, encara que jo crec que estan fent-lo bastant malament i que s'han de posar una mica més les piles. Però, clar, d'aquí 5 o 6 anys potser agafen un altre director que es fica amb els esports que s'ho va passar fa 10 anys i potser tornem a estar amb la mateixa fa 10 anys que es publica molt poc contingut i que l'única cosa que es continua publicant és el Detectiu Conan. Perquè el Detectiu Conan jo crec que el dia que acabin... Fem una festa. És que, de fet, és aquest sabor que tinc jo ara una mica agradós, que és en plan... Vale, s'estan posant altres coses al canal juvenil, però, hòstia, és que les sèries estem... Alguna vegada ha sigut una pel·li, alguna coseta, però és en plan, joder, tio. Jo també crec que, clar, als nostres inicis va ser com això, algú es va il·luminar i va dir vull portar nous dibuixos animats, vaig a mirar quines opcions hi ha i va dir, tiro pel japonès, el manga. Què passa? Que allà, en el seu dia, o sigui, no era una moda, o sigui, ara ens trobem que tot això, si tothom consumeix anime, tant si és una sèrie com tal, ara que si otaku, que si friki, els salons s'omplen. Sí, no, els salons s'omplen. O sigui, et veus Celio, Zara, comercialitzar amb coses així. Pues, òbviament, també les coses ara s'han encarit, va més per això, per llicències, però ja no et trobes... Potser és que és això, potser en el seu moment vam tenir tant contingut perquè potser t'ho venien amb un pack, ara és que és impossible, o sigui, ara va per temporades i és que no et donaran tot el que hi ha fins ara en aquella sèrie. O sigui, t'hauràs d'això de discutir una, 2 o 3 temporades de les que tingui. És això, sento que pel fet també que s'ha acceptat i ha agradat a molta gent, també hi ha molta més disputa per tot això. Llavors jo crec que, clar, trobes que és molt difícil tant a tenir sèries d'avantguàrdia com potser això, alguna que sigui molt bona, encara que faci 10 o 20 anys que s'està publicant, perquè, bueno, això s'ha vist
que els resultats són els que són. Venen mangas, venen merchandising, consumeixen el seu contingut audiovisual, doncs tothom se'n va aprofitar. Doncs que jo també crec que, per exemple, respecte a el que podíem veure amb un saló del manga fa 6 anys enrere, un saló del manga abans, quan feia, per exemple, quan feien a Far l'Hospitalet, era molt difícil veure el ple. Jo recordo que hi havia cues, però entrar, que no aconseguís entrar amb taquilles era impensable. A dia d'avui, com no aconseguís amb 2 o 3 mesos d'antelació, és impossible. I abans, als salons també et venia el Marzani, et venia tots aquests, i et feien allà l'entrevista, allò... Sí, tota la rodona aquesta, sí. I penses, i ara per què no, tio? Si seguiu sent un moviment, o sigui, seguiu sent gent que volem escoltar, volem veure, no sé, m'és igual, és que com si no em parles dels teus projectes d'anime. Ves allà i, no sé, feu alguna dinàmica, és que me la bufa, saps? Però és que ja és que tampoc ni t'has trobat. Doncs per això, suposo, perquè, bueno, no sé, també deuen tenir les seves tarifes o, bueno, és que ja et dic, no sé. Però sento que abans, o sigui, inclús segurament et portaven ja no només actors de doblatge, sinó segurament et devien portar potser algun cantant d'anime així famós o algun dibuixant que també està en els seus inicis o tal. Jo recordo que devien fer venir algun, no sé si era Petru Conan o tal. Sé que ara fa... El 2020 crec que va venir els de Film Gold. Home, el 2020 ho és difícil perquè també ve saló. Seria la sol·licitat. Pues l'anterior. Bueno, però els de Film Gold crec que van venir. Oda no va venir, però van venir els de la cinematogràfica. I clar, si ara sí com a convidats, òbviament sí que també, com el saló dona el que dona, sí que et poden portar un molt top, però sento que abans potser, no sé, era més proper. Abraçava més aquesta proximitat. Almenys en l'àmbit català, sí que veies com aquell de dir, hòstia, el Marzani i tots fent-te, no sé, et ficaven allà el One Piece al darrere i tothom et parla One Piece, feien com alguna, no sé, algun sketch o el que sigui d'alguna escena, no sé, els hi podies preguntar. A mi això em falta. Ara és com molt més global. Me recordo que aquest any la gent es fotia d'hòsties per pillar la tauleta per veure el que deia Norma o per veure el que deia Planeta. Però clar, potser d'aquests 10 o 15 anuncis, 14 eren en castellà. Que a mi això també em sembla bé. Sí, però pot haver-hi tot, no? Per anar a veure, dius, hòstia, el que més m'interessa del programa, dius, vale, d'anar a veure les estrenes de les editorials. Però podies dir això abans, també, si et trobes també no sé, alguna d'actors de doblatge, hòstia, jo vull anar a això. O, bueno, el concert de la Rubico, crec que era. Sí, la Tekahashi. També, deies, hòstia, això també hi aniré. No sé, sento que tot això sí que és el que fa que vagis amb més ganes. Clar, quan tu llegeixes una promoció i només veus que, bueno, només hi ha una cosa que et tira, també et penses, bueno, pagaré 20 euros per anar a veure el que vaig a veure cada any. Clar, no sé, crec que en això sí que s'ha descuidat. S'ha anat com a anar a voler vendre més, però no a anar a això, a aquest contacte proper. És que jo el que he fet, mira, a Salons del Manga, les últimes edicions que s'han fet, inclús la d'ara, sí, és molt més gran, molt el que tu vulguis, però jo veig per on? Veig que el que tu es paga d'entrada per veure tendes, venent productes d'anime i segurament, com estan allà i per lloguer i per tot el que representa de costos, a preus exorbitats, i també per el fet que estàs en un saló, això, a preus exorbitats, productes que segurament puguis aconseguir amb altres maneres i que sí, que alguna plataforma utilitzen com a plataforma comercial. Sí, traurem això, per això, compra'm el còmic de One Piece que te traurem en català. Vale, molt bé, fenomenal. Però el que són tallers, el que són activitats, el que són tot això, estan molt escasses o hi ha tanta gent que és impossible accedir. I també passa que jo també crec que molt del públic nou que ve són gent que dubto molt que molts que hagin anat allà hagin vist alguna vegada algun més anime més enllà d'un Bola de Drac, més enllà d'un
Això depèn molt es tira molt prim i això... No, això és... És el que es diu sempre, però a Això ho dic vegades... de tot. No. I com més n'hi ha així, més n'hi ha interessant, que deu ser interessant quadrat com el que sigui, millor. Jo amb això no volia anar a criticar per mi. Volia dir que la gent també el que busca una mica és que venguin coses però no busca fer activitats, no busca els tallers. Però la promoció sobretot. Sí, Clar, promoció, bueno, és això, quan pues, un Xiaomi, un Samsung presenta pues, també els seus productes, pues, jo crec que s'hauria de fer una miqueta el mateix, o sigui, òbviament, l'apartat de les editorials, però també aquí des de, des de que som Catalunya i tenim pues, el català, pues, que realment l'S3 faci una aposta més gran de no anar a fer pues, com un photocall allà amb els programes de torn, sinó de dir, vale, anem a portar els actors de doblatge, que sempre això s'ha tractat amb molt carinyo des de nosaltres. Els hem tingut com idealitzats. O sigui, Marzani es passeja per allà i ja dic jo que... I no surt. No surt. Es fot allà un corro que ni s'ho creu. I ell molts cops ho diu, rotllo, segueixo com sorpresa del que he marcat i les generacions que he representat. I jo crec que si ho fessis amb els mateixos, però amb aquesta transició del Vinata i tots aquests, dius, hòstia, doncs també, que guai, no? O sigui, també gent que s'està iniciant, gent que potser no ha mamat tant un saló com el Marzani, però collons, comença també a mostrar-li que és important, que la seva veu, jo me la puc estimar, igual que m'he estimat la del Sangoku. O la Sakurai, bueno, és la mateixa. No és la mateixa, no? Sí, diria que és el receptor, sí. Però, saps, o sigui, doncs això, portar-los, que també ens parlin... Som gent que tampoc no els coneixem gaire. Marzani sí, i molta gent deu conèixer més de la seva vida. I el Joan Sanz i tots aquests, clar. Joan Sanz, tots aquests han mamat molt. Em portes tots aquests joves que els hi posen veu ara, això, l'Inosuke, el Tanjiro, és que jo crec que seria com fer aquesta transició. I si anem a fer una transició, la fem bé. O sigui, no només amb un canal, sinó amb tot el que implica. Amb la cultura general de manga. Però és que jo crec que tot hi cap en el saló i actualment, és que no crec que s'hagi de descartar res. Després et ve, jo què sé, me'n recordo que hi havia una tauleta de Crunchyroll. Està molt, però és que Crunchyroll no tira res en català, aleshores, per fer mil vegades a l'esdeveniment que fa, jo què sé, la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals i dir, vale, doncs, què passarà aquest any, quins actors de doblatge hi haurà, quines sèries... Encara que no siguin d'animació com a tal, diu, vale, mira, doncs sortirà aquesta pel·li tal, aquesta no sé què, i fer el planning de l'any. Que jo també entenc que quan va ser el saló crec que devia portar al canal. Clar, un mes. Però que també va ser tal cosa. També no era una aposta per dir... això ho fem. Aquest any ho puc entendre. Però vull creure que es pugui fer com s'ha fet els altres anys quan ja havia posat tota... Però jo també crec una cosa. Si tu estàs disposat a obrir un canal d'anime i d'infantil, o sigui, si tu vols fer nou com Super 3, per dir-ho d'alguna manera, jo crec que tenir un saló és un canal de difusió molt gran. Em van desaprofitar-ho totalment. Perdona, ningú sabia el que era aquell tenderete, tenien 4 coses. Mira, jo el que m'he sabut fer TV3 és si vos acostava per això, encara que hagi sigut amb sèries més infantils, el que és la seva idea, ves, presentes en el programa, digues, mira, tenim aquest canal amb aquesta programació, presenta una idea de programació, nosaltres volem durant el transcurs d'aquest any o durant el transcurs del mes següent tenim aquesta sèrie, aquesta altra, estem treballant per portar moltes més sèries, inclús si vols tirar més cap allà, pares i mares és un canal que els seus fills poden veure, però vostès també poden disfrutar amb algun contingut. I estic atès perquè estem treballant per poder augmentar la franja de data de programació. I per tot això jo crec que ha sigut falta de planificació i de poder fer les coses malament o la sensació que donen des de fora. Clar, és la sensació que donen. Després potser s'ha currat molt. Segur que estem molt equivocats en tot. Si escolta algú que estigui dintre de... Pot ser. Ens dirà, aquests xavals són gilipolles, no tenen ni idea, segurament passi això. Però clar, la sensació que dona fora és tot això que estem comentant. Jo espero, per exemple, en aquest any... Clar, però, per exemple, després et trobes un salt còmic que també és força gran i no et trobes aquesta proximitat tampoc, encara que sigui més petit. O després en coses més petitones, com el que vam fer aquí fa uns mesos a l'Abril, a Sabadell, al Matsuri, crec que es deia, o no sé què.
I dic Sabadell perquè és on estic jo ara, però si fos aquí a Barcelona també feien un al port, Crec aleshores... que ara n'hi ha un que a Sull o així, fan alguna cosa, un Sí, banc de Barcelona, em sona. no sé què, que no vaig saber molt bé de què va, però voto que vulguis que té 4 tenderetes i ja està. Clar, però és això, Això és el si no problema. vas tenir només 4 tenderetes, hi hagués també aquesta proximitat o Clar. aquesta oportunitat de conèixer projectes, o encara que fossin projectes més menors, entre cometes, de dir, hòstia, doncs, jo què sé, que anés, per exemple, Kaji, o que anés Oso, o que anés altres distribuïdores encara que fossin més petitetes, de dir, joder, doncs vaig allà i conec el que volen portar. Perquè, després, si no estàs a l'stream on anuncien les coses, No t'enteres de res. doncs t'has perdut Clar. totes les novetats. Bueno, i també us diré una cosa. I posar una mica postat en els carrers, encara que sigui del còmic tant català com en castellà, no ho he vist. Amb alguns sí, I de sèries no no tampoc. he vist. Però, per exemple, One Piece, que és una sèrie molt coneguda, no he vist anuncis, encara que sigui ni d'edició en castellà, al carrer. La veritat, la gent jo crec que no s'ha enterat ni que existia la versió castellana. I no t'estic parlant de la versió catalana que pot entendre que Planeta digui, va, és un punt minoritari, no m'ho invertir en publicitat. Però la versió castellana, doncs si segurament a nivell de vendes ha venut més el català que el castellà. A Catalunya espero que sí, si no ja em puc dir. Bueno, això ja... Però igualment, per xarxes, almenys d'Instagram, Planeta sempre publicita la versió en castellà. Sí. Sí, o sigui, La Bueno, de però One Piece. sí, no he vist ni un cop la Però catalana. com a tot Espanya... Sí, que fan i l'obren, no sé què. Clar, i dius, com farà per tot Tio, Espanya. Però sí. clar, si ho fas, almenys donar a conèixer... Tampoc t'estic dient que ho fes cada dia, però conyo. Norma va obrir un compte a Twitter i a Instagram en català. Ah, però no té... No, Norma? Ah, sí. Norma en català existeix. sí, Planeta no té Planeta català. No. Ni, Llavors com si fot el teu contingut en català? ni Panini, per exemple, i per trobar el manga de Panini, bona sort, perquè tenen com 5.000 Bueno, comptes i dius, bona sort. i Panini jo el que imagino és que de Panini t'està publicant també Cromus, que és el que es dediquen més, o... Bueno, a tot, Això, però, és bueno, però, més el Cromus. però com que estàs separat, però això, és la falta aquesta de tot constant de dir, Clar. hòstia, amigo, és que era estar jo pendent 24/7 de veure Sí. què treuen o què no Bueno, treuen. i perquè continua la mentalitat de que és un producte per a nanos i que no t'interès més enllà de les xavals que puguin comprar-ho. I això és un error que a Espanya s'està cometent des de sempre. I vaig dir una cosa, un consumidor és més consumidor. La nostra franja d'edat, inclús més grans, que segurament s'han criat també en els primers sèries d'animació, que sent més jove. Clar. Evidentment que els joves que ho segueixen, evidentment, sempre, però jo crec que el grup principal està entre 5 que deu tenir uns 50-40 i nosaltres. Aviam, jo entenc que volen apostar una mica per tot. Suposo que Home, tindran sí, clar. números, tindran estadístiques i tindran mini-històries que no Clar. ni arribem a veure. No. Però és això, Clar. simplement és la sensació, perquè si no, no trobaríem de Berserk, ni Claro. Death Note, ni coses com aquestes. però, clar, Death Note, després de 20 anys, per un número, l'altre ara en català, no? El seu broixura és en plan, jo no sé si això va, o Evangelion. Evangelion jo ja me tinc comprat en castellà des de fa 6 anys, o 8, o els que siguin. Aleshores, bueno, o l'he de demà que segurament Bleach segurament sigui una de les candidates que t'entregui. clar. Bueno. O Black Clover, Sí. o Blue Lock, o les que siguin, però és en plan, clar, arribem Claro. un any, 2 anys. Black Clover va començar en castellà fa anys. Claro, pues sí. Jo ja tinc 20 volums, aleshores. Pues imagina't amb els que van començar One Piece en el seu dia. Això. Normal no sé si Clar. que met la versió catalana, una entitat, sí, ara, a unes hores començo. Clar. Doncs són Poder dir mitja coses qualificació. com Fushigi-Yui, que sí que està molt arrelat, o Inuyasha, que és de Planeta, que jo crec que vam parlar en algun podcast d'aquests, vam dir, com pot ser que Inuyasha no va sortir? Però en canvi troben Ranma, que és en plan, jo no sé si Ranma és més potent entre cometes que Inuyasha, aleshores, és aquesta... Jo crec que sempre va estar com a la part. Sí? Sí, perquè, bueno, un potser és més acció, l'altre és com... O sigui, Si és més shoujo total, Bueno, l'altre... clar. bueno, toquen altres vessants, però sí, jo crec que tots dos en el seu dia van estar... a part, sí. Bueno, Sí, té pinta, però com a mi la sensació és... Jo també tinc aquesta sensació. Potser una miqueta més Inuyasha vull creure, Clar. vull creure. Jo també, és que a mi em sona Almenys més. en els salons també veia allò, molt Inuyasha, no Sí, aquesta molt. trama. Que locura. però jo crec que en manga, evidentment parlo en català, però en castellà també es podia explicar, jo crec que el manga sí que s'arrisca a tirar més gèneres. Amb el tema de l'anime, estic veient que no. I t'he dit una altra cosa. En català ni escasseix, però és que en castellà tampoc estic veient que s'estigui doblant més coses. Jo estic veient molt material subtitulat. Versió original subtitulada, però doblatges en si
s'haurien de posar les piles, evidentment, això es posen piles en català, perquè és el que m'interessa, però és un tema, no sé, tot pendent, jo crec que en tot el territori espanyol i en tot Catalunya, de posar-se en sèrio a les ciències. I una cosa, no diria tant, una cosa, estaria bé poder agrupar o per almenys tenir un llistat d'aquestes plataformes que tenen les sèries per fer el que nosaltres estem parlant abans. Per exemple, l'altre dia estan buscant com Puigmans o així. L'única cosa que vam trobar va ser a la Cuixador una versió en francès. Clar. Clar, si què he de fer? Buscar la pirata? Per fer les passades a buscar una altra cosa. Però clar, és que estem parlant que només estan batallant amb un idioma que sobre no és ni anglès que pugui entendre, que només pots entendre les persones allà. Llavors, clar, jo estic parlant que és difícil que TV3 per almenys poder treballar en una plataforma en la qual pogués difondre això o per almenys, si no, treballar en una plataforma que és el que està dient abans, no sé, on hi va un llistat i jo sapies, vale, vull un Puigdemont, o te puc trobar amb aquí, bueno, crec que no estic parlant català, però ja m'entens, però dic jo què sé, o ara estem emitint tercera, vam emitir Haikyuu la pots trobar a altra plataforma, que per això és el que no t'ho però bueno. Sí, està a Prime, crec, o es diu Los Ases del Volei o alguna cosa així. Los Ases del Volei? Sí. Però clar, evidentment Prime, català... No, però és això. Prime sí. Prime està, sí. Però en català no l'has posat, crec. No? Ara estic amb un batibull de coses. Jo diria que no, és que a mi em sona... Potser encara la... És que no sé si la pujaran a TV3, clar, quan TV3 potser va aconseguir el dret de la seva temporada, clar, aquest contingut en català, doncs potser sí que ja s'ha adaptat més selecte. Segur, és que estic segur que s'ha adaptat. Potser només, clar, a Prime veu que en castellà. Jo crec que estarà... Si està segur que segurament estigui a l'anime box. Però això que deies tu, per exemple, en català, una altra vegada la part comunitària és la que fa pes. Clar, és que això em molesta més. Hi ha pàgines com des del sofà.cat que tu entres i veus tot el contingut que hi ha en català. Sigui anime, sigui sèries, sigui pel·lis amb actors i actrius reals. Joder, és que una altra vegada hem de ser, o han de ser ells, en aquest cas, la comunitat, que faci la feina. Joder, que també a part d'aquí volem agrair la gent que s'ha dedicat a pensar que contingut públicament i tot això, perquè sense aquesta sensibilitat. I també va ser una cosa. Si teniu més sèries en català abans de mare, es vau compartir, sí, això a la meva Discord està. Que sé que no... El directori està molt. Sí, però vull dir, si hi ha alguna que falti i algú té material, doncs allà està. Allà està, perquè... Hi ha els versions en català que subtitulen i tot això. Jo en Blitz vaig veure subtitulat, per exemple. Sí, però Blitz, per exemple, saps què és el problema? Que les primeres temporades, la primera temporada... No, està subtitulada, crec, també. Es troba? Bueno, suposo que sí, passa que t'has de baixar el torrent, diria. Perquè la veus, això, ja. Diria, perquè... Ja, pots a buscar-la por ahí, pues bueno. El torrent. Però bueno, és això. Ja veurem d'aquí uns quants mesos aviam com va la cosa. Ojalà que podem dir alguna cosa més positiu. Podem dir alguna cosa positiva, perquè... Bueno, no, jo me'n recordo que al febrer vam dir d'aquí a l'estiu veurem com va la cosa i estem a l'estiu i estem més o menys similars, aleshores. També m'agrada que per suposat no tot és dolent. Jo m'estic comprant a Haikyuu, m'estic comprant tot de Kaji, que estic superagraït per tot el que estem traient, però és això, simplement també compartir aquestes sensacions de dir estem una mica encara en aquest impàs de... Clar. Estem molt en la fase beta encara. Ha falta passar la fase beta. Sí, encara com... Ara proves de plom. Aquest any havíem de prova. Però bueno. I, ojalà, pugui parlar en futurs podcasts de si s'has animat a publicar sèries de contingut més adult, o obert tot el canal, o mira, has fet sorpresa amb One Piece, que al final també seria una cosa que fos sentiment. Ella sí, saps? Sí, però és igual, no passa res. És extès, però aneu per després. És igual. Bueno, si no té res més que afegir, potser acabem ja, que portem una bona estoneta. Sí, ja està. Sí, fem ja... A més, aquí uns quants mesos podem opinar també i fer un balanç una altra vegada. Sí, així també deixem aviam què passi. Clar, sí, mesos, potser aquí el novembre o el desembre, veurem com anar. Home, cap a finals d'esse... Després del saló, amb més calma i de chill. Que també se lo diuen que s'han comentat, també suposo. Segur. Jo tinc moltes ganes. Jo també.
Però bueno, anem a concluir aquí aquest episodi. Moltes gràcies per estar aquí una altra vegada i comenteu-nos també, si voleu, les vostres sensacions, perquè potser estem així sent haters i la gent, no, perquè aviam què passa. I ens veiem en el proper capítol. Passeu un bon dia. Això mateix, que vagi bé.